és vull que conegueu la nostra banda de rock que he convidat avui vespre. Ells duen un uniforme molt guapo, sobretot el cantant, que és una lliqueta vermella. Què tal? Molt bon vespre. Hola, nois. Néstor, com estàs? Encantat. Sí, així m'agrada. Molt content d'estar aquí. Jo també, de tenir-vos a volta. Ja frisàvem de venir. Frisàveu. Hombre, ves. A veure, com va néixer el nois? Pues el nois va ser una fusió de dos grups de fa 10 anys, que de fet... Enguany celebrem el 10è aniversari per veure si fem un poquet de gira per les verbenes i res, aquí estem i ha variat un poquet el component, però bueno. Enhorabona, perquè fer 10 anys no ha de ser fàcil. Molt complicat. Crec que és complicat. Molta feina. Molta de feina. Vosaltres vos voleu obrir camí en el món de les verbenes, és així? Sí, és que realment, trobant que a les verbenes hi ha molta qualitat musicalment aquí a Mallorca, però creiem que no se fomenta molt el que és el rock. Moltes vegades hi ha molts grups que se repeteixen entre ells i crec que nosaltres podríem ser una alternativa de fer les verbenes de fa 15 o 20 anys, que crec que és el que tothom se'n record. Que sempre hi havia rock. Exactament. Jo crec que ho aconseguireu, perquè jo per l'hora escoltat ho feis molt bé. Jo crec que sí. Vols fer versions? Exacte. Quins artistes soleu versionar? I feim versions tant de Guns N' Roses com un poc més antic, tipus Led Zeppelin, pot dir Purple o Whitesnake, que és un poquet més ochentero. I bé, més o menys de BSK Redol, un pot de Beatles. Sí, fem un poquet... un repertori bastant digerible, la veritat. Super digerible. A vosaltres, per on soleu tocar? Bé, realment tenim un circuit de concerts i més o menys repartir per tota l'illa, perquè així fomentar un poquet més que mos coneguin per tot. I bé, un poquet per Palma també. I anar fent un poquet de Redol perquè mos veiem per tot, a fi de poder arribar a la finalitat nostra, que és arribar a les verbenes i que siguem el grup referent, realment. El grup referent de rock. Exactament. Jo crec que amb un pot de sort ho aconseguireu. Jo crec que sí. Teniu dates tancades d'actuacions? Sí, bé, dia 26 tocam a la Pobla, a la penya artística. Dia 27 feim un petit homenatge en el component que han passat per els nois, que crec que s'ho mereixen després de 10 anys. I farem una petita festa a Viniamà. Ah, molt bé. I bé, i pròxim ja a preparar... A Viniamà, a on? A la Quintana. A la Quintana. En el bar La Quintana. I bé, és com si fos ca nostra ja. Sempre que m'ho demanen, anem i fem una bona festa ja sempre. I crec que millor. Per la zona centre actueu bastant. Sí, sí. Hem tocat també per la Lluna, en el Hard Rock Café, i bé... Molt intentant moure per tot. Que és el que toca. Quina cançó mos cantareu avui vespre? Farem Hero Again, de Whitesnake. I de... Perquè disfruteu molt. Quan vulgueu. Moltes gràcies. De res.
Molt bé, moltes gràcies. Fantàstica aquesta cançó. No bona nou, perquè després mos en fareu una altra. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.